semblava un món en què ell no encaixava. Se sentia incomprès, no sabia per què, no compartia les mateixes rialles, com si guardessin secrets que ni ell mateix sabia explicar. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui us explicaré la història del Guillem. M'acompanyeu? En un petit poble envoltat de muntanyes, camps verds i rius d'aigua cristal·lina hi vivia un nen anomenat Guillem. Tenia 10 anys, però sovint semblava més gran, no per l'aspecte físic, sinó per l'expressió seriosa que duia sempre al rostre. El Guillem era alt per la seva edat, amb els cabells castanys i arrissats que semblaven indomables i uns ulls d'un marró profund com si guardessin secrets que ni ell mateix sabia explicar. A casa el Guillem era tranquil, molt tranquil. Li agradava observar la finestra del seu petit dormitori, des d'on veia els camps que s'estenien fins al bosc proper. Al poble, però, se sentia estrany. No sabia per què, però sempre tenia la sensació que no encaixava. Quan jugava amb els altres nens a la plaça del poble o a la font que feia de punt de trobada, sentia que no compartia les mateixes rialles. Els altres semblaven tenir un lloc, un paper que complien sense pensar-hi, mentre que ell no sabia ben bé qui era ni què havia de fer. El poble, amb els seus carrers estrets i les cases de pedra amb balcons plens de testos amb flors, era ple de vida. Hi havia una petita església al centre, una botiga de queviures on tothom es trobava per xerrar i un mercat que se celebrava cada dimecres. Però el Guillem, aquell poble, semblava un món en què ell no encaixava. Tot i que la seva família era càlida i amorosa, ell no podia evitar sentir-se com un estranger, fins i tot dins de casa seva. Era un nen sensible, molt conscient del que l'envoltava. Notava com altres nens eren més juganers, més segurs de si mateixos, i això el feia sentir encara més distant. Quan algú li preguntava alguna cosa, ell trigava a respondre, perquè volia trobar les paraules exactes. Però sovint, abans que pogués contestar, ja l'havien interromput o havia perdut l'interès. Se sentia incomprès i, sobretot, invisible. Un vespre, mentre el sol tenyia de taronja les muntanyes llunyanes, el seu pare va entrar a l'habitació. Era un home senzill, amb les mans rugoses de treballar al camp, però tenia una mirada que sempre desprenia calma. Portava un full de paper i un llapis a la mà. Guillem, sé que a vegades et sents perdut. El nen el va mirar sense dir res. A vegades és fàcil oblidar que formem part d'alguna cosa més gran. Mira això, Guillem. Va dibuixar una esfera gran al mig del paper i després, just al centre, hi va posar un punt. Què hi veus aquí? Li va preguntar el pare. Una esfera i un punt, va dir el Guillem. El pare va somriure. Aquesta esfera representa tot l'univers, Guillem. És immens, ple de misteris, de connexions i de vida. I aquest punt ets tu. Al principi pot semblar que ets només una cosa petita dins d'aquest immens univers. Però, si mires millor, veuràs que aquest punt no està fora de l'esfera, sinó dins. Això vol dir que formes part de l'univers, igual que l'univers forma part de tu. El Guillem es va quedar mirant el dibuix intrigat. No ho acabava d'entendre del tot, però alguna cosa dins seu va començar a moure's. Cada cop que et sentis sol o que pensis que no encaixes, recorda aquesta esfera. Recorda que tu ets important, que tens un lloc, encara que de vegades no el vegis clar. A partir d'aquell dia, el Guillem va guardar el paper amb l'esfera i el punt
dins del seu calaix més especial, on només posava les coses que significaven molt per a ell. Però el que va començar a canviar no va ser només la seva manera de guardar aquell full, sinó la seva manera de veure el món. Quan anava a l'escola i li semblava que els altres nens el deixaven de banda, es posava la mà a la butxaca, com si pogués tocar aquell paper invisible. «Soc part de l'esfera», es repetia. Quan se sentia trist perquè no sabia com encaixar en una conversa o en un joc, recordava les paraules del seu pare. «L'univers forma part de tu». Un dia, mentre estava a classe, la mestra va preguntar si algú sabia com es formaven les muntanyes. Els altres nens van fer broma o van mirar al terra, però el Guillem va aixecar la mà tímidament. Va explicar en paraules senzilles però clares com les plaques tectòniques es movien i creaven muntanyes al llarg dels anys. Quan va acabar, la mestra va somriure i li va dir: «Molt bé, Guillem, ho has explicat perfectament». Aquell moment va ser petit, però per al Guillem va ser com un raig de llum. Va començar a veure que no calia encaixar en tot, que ell, amb la seva manera de ser, tenia coses a oferir al món. A casa va començar a ajudar el seu pare amb ganes, preguntant-li coses sobre el camp i aprenent a plantar flors i verdures. Al bosc es va adonar de la pau que sentia quan escoltava els ocells o quan caminava entre els arbres. I a l'escola va fer amics nous que l'escoltaven amb atenció quan parlava de les coses que li interessaven, com les estrelles o els animals. Un vespre, mentre el Guillem contemplava el cel estrellat des del balcó, va treure el full del calaix, va mirar l'esfera i el punt. Ara entenia que, tot i que de vegades se sentia petit i insignificant, formava part d'alguna cosa molt més gran. I més important encara, havia descobert que ell podia donar forma al seu lloc en aquest univers. De vegades encara se sentia una mica diferent, però ja no li feia por, perquè ara sabia que la diferència no era un obstacle, sinó una oportunitat per crear, aprendre i connectar amb el món del seu voltant. L'esfera sempre seria un recordatori que no estava sol i que, encara que ell fos un punt petit, era un punt imprescindible en el gran univers. Moltes gràcies i fins la propera!